uns quants, sobretot al matí, uns quants. 2 o 3 al matí cauen fàcil. Bueno, ara gairebé no, a no ser que entenguem com a esport els escacs. Continuo jugant escacs, però clar, esport físic no sembla que ho sigui. A veure, no sóc gaire de sèries, Per exemple, no he vist cap capítol de Juegos de Tronos, cap capítol. Potser Good Fighter, que és d'advocats, la miro una miqueta, però no sóc gaire de sèries. Ho intento a vegades, planxo, però cosir ens surt molt malament. Diria que no. A casa el tenim, el té el fill i el té la meva dona, però jo no el tinc. Tampoc, ho és la meva dona, que és la que fa esport. Hauria de fer memòria, perquè deu fer bastant. I diria que va ser a Barcelona, ja a plaça Urquinaona, a Ronda Sant Pedro, però no recordo, la veritat és que no recordo. Home, m'agrada molt l'aire, que he anat sovint, però potser la part dels àngels. Tot i que és cert que en els darrers anys s'han millorat bastant algunes de les places, la darrera sobretot Francesc Macià o la Salut, jo crec que Alfons Comín és necessari i segurament trobaríem algun altre que s'hauria de reformar la seva forma, diguem. No, això és massa d'hora per mi, però si no m'equivoco deu estar al voltant de les 6 del matí, però no ho sabria. Ho perdria, segurament. No, però jo sé també que arriba aquí cap a la mitjanit, potser a les 11 i molt, i potser també ho perdria. No vaig anar a cap. Aquests vaig a molts i molt sovint perquè el meu fill juga i, per tant, l'últim segurament va ser com a esdeveniment. El cap de setmana passada al partit del meu nen, però acostumo a anar-hi bastant, i sobretot al futbol. A veure, acaben de sortir les dades del darrer mes, i sé que estem per sota de la mitjana de Catalunya, i diria que estem una mica per sobre del 12-13%, però no t'ho sabria dir exactament. La Unió Coral. Queda contestada de diverses, entre altres, la Unió Coral i la penya recreativa de futbol de Falguera. Té moltes i molt bones, cert, però sobretot la informació general, la informació, les notícies, en cotxe o caminant. La veritat és que fa molt que no monto en bicicleta, vaig tenir una caiguda i em vaig trencar el canell amb el meu fill en el parc esportiu, al parc ciclista de Cornellà, i des de llavors no l'he agafada, i ja fa uns anys. El que tenim ara o el que hauríem de tenir? En l'última decisió que va haver-hi del govern s'apropa als 1.000 euros. I s'ha d'apropar, es vol apropar als 1.000 euros, ara em sembla que estan als 900 i escaig, no? Segurament hi haurien d'haver alguna mena de límits pels grans salaris de grans empreses, segurament. Sí, soc gran defensor de la igualtat. Jo crec que el Pedro Sánchez va guanyar les eleccions, té tota la legitimitat per fer un govern, però a mi m'agradaria que fos un govern progressista. No sé si hi ha masses opcions per ser un govern progressista, però és evident, per l'aritmètica parlamentària, però és evident que el primer soci i el soci preferent hauria de ser Podemos. Ho vaig estar seguint molt a prop, perquè fins i tot mirant-me molta estona al judici, al començament, fins a la declaració dels agents dels cossos de seguretat i tal. Per tant, tota la part més política i tal la vaig estar mirant molt. Ara sí que és cert que ho miro més per la premsa, no continuo tant al dia a dia. Esquerra. Una mica gris, lamentablement, amb el Brexit anglès, amb la situació dels països de l'Europa de l'Est, sobretot els partits més conservadors i no tan pro-Europa, per tant, una mica grisa. Potser un canvi de model no, perquè el municipalisme en si és quelcom absolutament necessari en la nostra estructura de país. Però potser sí que cal és que determinats agents del municipi tinguin molt més protagonisme. No tant una administració, un municipalisme molt des de l'administració, sinó cada vegada molt més compartit per la ciutadania, per el teixit associatiu, i per fer això segurament cal canvis també fins i tot competencials i legislatius. I potser també alguna petita reforma de l'administració no estaria malament després de tants anys. Em costa trobar algun, ho tinc que dir obertament, em costa trobar algun. Potser el Jaume Mañosas, que el conec d'èpoques anteriors i el tinc en molt bona estima, personal també. Fins i tot això ho he dit, crec que en qualsevol
que damunt de la taula posi la millora de la ciutat i no plantegi altres qüestions fora del nostre àmbit competencial i municipal. Per tant, en principi, nosaltres no tenim línies vermelles per pactar amb ningú. Torno a dir-ho, en principi, línies vermelles cap. Ara, en el moment que algú plantegi qüestions que no ens toquen o que són de política general o fora de l'àmbit competencial municipal, difícilment ens trobaran al seu costat.